Jornada de descans per al Mallorca, fet que ha permès a alguns futbolistes visitar avui vespre la penya Esbici de Campos. Marc Pedraza, Baba, Pervis Estupiñán i Joan Sastre han firmat autògrafs i s'han fet fotos amb els seguidors presents a l'acte. Els membres del cos tècnic, Dani Pendín, segon entrenador, i Fernando Maestro també hi eren. A Campos els hi han demanat els futbolistes per l'objectiu desitjat per l'afició, jugar al playoff de descens. La dinámica era muy buena y bueno, al final ha llegado una victoria después de dos empates que vuelven a poner ahí arriba, ¿no? A zona de playoff, pero bueno, como decimos siempre, no obsesionarnos, venimos de segunda B y estamos haciendo una temporada muy buena. Hacer las cosas bien y de ahí el resultado que obtengamos, pues si es bueno, pues nos permite seguir peleando para subir al playoff, ¿no? Siempre hemos de pensar anar partit a partit después que venga lo que haya de venir. I del que ve ara mateix és el partit de diumenge vespre. El Mallorca visita, ja ho veus, Les Palmes. El conjunt canari no ha perdut cap partit aquesta temporada a casa seva. Ahir va debutar amb victòria el seu nou entrenador, Pepe Mel. Si a això li afegim el que li costa al Mallorca guanyar a domicili, el repte de diumenge es presenta complicat. Però què pensa el vestidor del Mallorca sobre aquest partit contra Les Palmes? Les Palmes, tots sabem que és un gran equip. Diumenge serà un partit molt complicat y hem d'anar per totes y yo per la victòria. Sabemos que va a llegar bien, igual que nosotros, y bueno, a intentar competir como competimos fuera, intentar mantener la portería cero y a ver si podemos sacar los tres puntos allí. Han ganado, pero nada, yo creo que nosotros nos prepararemos para eso esta semana que tenemos, estos días que tenemos, para poder ir a hacer un buen partido y sacar esos tres puntos ahí.